com avui, 23 d'abril, no ens volem oblidar de les famílies i és per això que us explicaré un conte. El títol, Aquella senyora del banc. L'autora, Anna Pujavet. Per Sant Jordi, aquella senyora del banc s'asseu a la plaça de Cal Font de bon matí i somriu. No l'heu vista mai? Porta una jaqueta prima, de color carn normalment, una robeta que mig matí si fa sol es plega damunt les faldilles amb precisió. No li agrada que li quedin plecs i la lliça amb la punta dels dits contínuament. És una senyora tan curiosa. És polida, amb el cabell canós recollit al clatell i un floc grisós que li cau damunt de l'ull insistentment. Un rítxol que ella s'entesta en retirar, se'l torna a col·locar sense èxit, se'l treu del davant. Està tan graciosa quan ho fa. És menuda, gairebé una nina empolsinada. Per mi, no és diada si no em topo amb la seva mirada irremediablement perduda. I tan atenta com es queda, i tan abstreta. Ella és allà, en la seva invisibilitat, enmig de tothom i de ningú. S'asseu i prou. S'asseu i somriu. Sempre somriu. L'any passat no me'n vaig poder estar. És que havia de saber. Em vaig parar a la seva vora a robar-li una mica d'allò que la fa estar tan pendent. El temps suficient fins que la meva ceguera, impaciència i curiositat em van obligar a haver-la de tocar. Perdoni, i què és el que fa? Aleshores m'ho va dir. Em va dir que venia a plegar paraules. Paraules que recollia en un dia com aquell, que s'escapen o es llencen. Paraules d'amant, que cauen perquè pesen de vergonya abans d'arribar. O bé, perquè es deixen anar a qualsevol racó, potser per por. I paraules d'afecte, sobretot aquestes, perquè piquen, reboten, s'escapen i costen de trobar. I paraules de migdir, i les que tenen més sentiment que so. I paraules que es desfan per instants. Ui, aquestes sí que requereixen precisió. Amb prou feines s'aprofiten. Tan petites són i tan malmeses estan, perquè a migdia s'han deixat d'escoltar. Però ella les plega totes les paraules d'amor. Paraules abandonades que a confessar tanta falta li fan per fer sorgir un estrip que té aquí, entre l'estómac i el cor. Un foradet mancat de caliu que no acaba de farcir ni repuntar mai. I veto aquí. Si vosaltres volíeu saber, jo us ho he volgut explicar. Aquest és el motiu. Per això somriu i per això s'hi està, aquella senyora del banc. Feliç Sant Jordi de part de tot l'equip de mestres de l'Escola Miquel Martí i Pol.